Miriam. Miriam. Els teus ulls. Els teus ulls. Brillen. Volen. M'enfonso. Net. En els teus ulls. En els teus ulls. Tu. Ets. No m'has imaginat mai. No em podia creure. Si tu. Si jo. Si jo. Si tu. Tota la vida. En un instant. Tot l'univers. En un punt. Tu i jo. Tu i jo. Sempre joves. Arruats. Fràgils. Fràgils. Però junts. Sempre junts. Ballets. Agafats de sa mà. Estimant-nos. Sí, estimant-nos. Sí, estimant-nos. Encara? Sí, encara. Però... en quin món? En el món que haurem aconseguit per nosaltres. Respirable. No. No. No és això. No. Si estimes la persona... M'estimes? La som de sol. M'estimes? Amb el món. M'estimes? Friday. Sí, Greta. Saps l'amor? Sí. És de plàstic. És de fum. Tot l'amor. Plàstic. L'han plastificat. Plastificat? Contaminat. L'han fet sintètic. L'amor serveix per vendre els seus productes de plàstic. Vendre. La manera d'estimar. Greta. Tot. Greta. No ho suporto. No sempre. No en pots escapar. Greta. Ningú en pot escapar. Jo no. Ho hem de trencar. Sí. Portar l'amor fins al final. Fins a les últimes conseqüències. Ai, amor meu, quin mal. Ai, que tot se'ns en va. Ai, amor meu, que caic. Ai, no em deixis anar. És com un arbre sec, algú l'ha de tallar. Aparta't del camí, amor t'he de salvar. Ai, les mans et tremolen. Sense ocells, només glaç.
d'això ja